Nosaltres portem en el nostre cor i som, de fet, la Catalunya d'Abdó Terradas. Som també la Catalunya de Salvador Seguí, aquella Catalunya que el 1919 va poder fer una vaga de la canadenca que va aconseguir les 8 hores, no només pels treballadors i treballadores de Catalunya, sinó pels dotes d'Espanya. Som la Catalunya popular de Lluís Companys. Som la Catalunya de l'esperança infinita de Pere IV. Som la Catalunya de Maria Salvo i del Gregori i de tots aquells i aquelles que van lluitar, van resistir i van desafiar en la negra nit del franquisme. Són a ells que devem les nostres llibertats. Som també la Catalunya on vingueren centenars i milers de persones de tota Espanya i que no s'integraren, sinó que construïren conjuntament amb els que estaven aquí un nou país. No s'integraren, construïren una nova Catalunya lliure. Som la Catalunya de les places que crida i per la democràcia real. Som la Catalunya de la PA, del Sí es pot. Som la Catalunya que vol decidir absolutament tot i no només una part. Aquesta Catalunya que no es voldrà quedar mai atrapada en el 3%. El 3% són uns, no som tots. És la Catalunya que no vol quedar atrapada en la decisió sobre el destí polític d'un sol home. Mai, absolutament mai, un poble pot quedar atrapat en la decisió de quin és el destí polític d'un sol home, per molt que aquest home sigui el president de la Generalitat de Catalunya.